José Moya tornarà a ser el candidat del PP a Granollers. Ja ho va ser el 2015, convertint-se en el portaveu dels populars durant aquells 4 anys de mandat. Ara el partit ha tornat a confiar en ell per recuperar la representació al consistori de la capital vallesana. La intenció és recuperar representació, contra més millor, i bueno, el mateix és sempre, intentar lluitar per Granollers, pels barris, millorar una miqueta el municipi, intentar tindre afinitat amb suposo que no serem l'equip que governi, amb la qual tindre màxima afinitat amb l'equip de govern i poder aportar coses i millorar coses, com va fer a l'època que van tindre representació fa 4 anys, doncs si podem tornar a tindre aquesta representació seria ideal. Vamos. A les eleccions de 2019 el partit va decidir que en comptes de Moya el candidat fos Jaume Gelada. En aquells comicis els populars van perdre la representació. Ara han decidit fer el camí a la inversa i això ha generat que Gelada hagi marxat de forma molt crítica amb el partit. La mateixa forma en què ell va ser decidit que fos el candidat a les eleccions de 2019 ha sigut la mateixa forma que ara s'ha decidit que Josep Maria havia de tornar. Ja està, el partit ha decidit un perfil diferent, un perfil que havia tingut representació, un partit de més de consens, i ja està. No? José Moya havia tingut ofertes per formar part de Valents en les properes eleccions, però finalment s'ha decidit pel PP. A banda dels 4 anys a Granollers, Moya també va ser 4 anys regidor del PP a Canovelles entre 2011 i 2015.